Alexis, el partit d'aquest dissabte, Camp del Balears, què n'esperes? Bueno, doncs esperem un partit molt difícil. Al final és un equip que està fet per guanyar la Lliga, per estar a dalt. Llavors esperem un partit igualat, difícil, complicat, en un camp de dimensions molt grans, que crec que ens beneficiarà. Però bueno, estem en confiança, volem anar allà a guanyar, l'equip vol treure 3 punts ja, així que dona igual el rival que tinguem el cap de setmana, que nosaltres anirem a per la victòria. La setmana passada no es va aconseguir la victòria, l'equip encara no ha guanyat aquest principi de Lliga. Com està l'equip? Esteu en confiança? Esteu tranquils? Sí, l'equip està tranquil. Al final no vam guanyar perquè en els últims metres dins l'àrea no la vam dominar o no vam estar tots acertats. Però el que és a nivell defensiu estem molt bé, el que és a nivell de joc també estem molt bé. L'únic moment que hem, entre cometes, no ha estat del tot tan encertats ha sigut a l'àrea rival. Llavors això acabarà arribant i això es transformarà en victòries. S'espera bastanta gent del Sant Andreu aquest dissabte al camp del Balears. Com és i què significa per tu, per l'equip, jugar fora, que vinc tanta gent que estiguin animant-vos sempre? És una meravella, sobretot doncs, que hagin de fer el viatge i que hagin d'agafar l'avió per anar a veure'ns. Això és estar molt fora de la categoria que hi som i per nosaltres és una meravella, és increïble tenir l'afició que tenim. I aquest any has tornat aquí, com t'has sentit en el retorn, amb la gent, amb l'afició, la gent del club, del poble? Ja m'he trobat diversos canvis, però la veritat que molt bé, que em sento com a casa, tant amb els companys com el cos tècnic, com la directiva, com l'afició. He tingut una rebuda molt bona i res, estic content i amb confiança.